Benvinguts a una nova classe d'hipopressius. Recordeu que gent amb hipertensió embarassades no ho poden fer i en altres circumstàncies, si teniu dubtes, consulteu algun professional. Les classes van dirigides a gent que ja sap fer hipopressius, llavors a partir d'aquí començarem. El material d'avui serà una cadira pels 3 primers exercicis i després ja la resta només necessitarem la màrfaga. Molt bé, comencem. Primer ens tombem panxa amunt. Posarem els peus sobre la cadira, genolls doblegats a 90 graus, peus en flex, que no estiguin així relaxats, peus en flex, columna lumbar neutra, no hem d'estar amb l'esquena aixafada, columna neutra, braços que s'estiren a la diagonal com si fes una V baixa i començo, inspiro. Trec l'aire recollint sòl pèlvic, tanco la cremallera i la lumbar no s'aixafa. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro, trec l'aire, recollint ja sòl pèlvic, tancant la cremallera i ho mantinc ja tot recollit. Inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea. Inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea. Inspiro, trec l'aire, baixo braços, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, estiro la cama dreta, estiro el braç dret. Cama esquerra doblegada, braç esquerre al costat del cos. Mantinc aquí estirat, Inspiro. Corba lumbar neutra, trec l'aire, creixo des del cap i espatlles les butxaques. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea, aquí el taló del peu dret i el taló de la mà dreta s'estiren, vull estirar tot aquest costat dret. Inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea. Inspiro, braç dret, cama dreta, torna a posició d'inici, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire,
Apnea. Estiro la cama esquerra, estiro el braç esquerre. Inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, vull dir tot l'aire, apnea, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, vull dir tot l'aire, apnea, inspiro, posició d'inici, trec l'aire, creixo del cap, escàpules de les butxaques, inspiro, trec l'aire, corba lumbar neutra, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, estiro les dues cames, estiro els dos braços amunt. Mantinc la lumbar neutra, que no s'esclafi. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Trec l'aire. Baixo cames. M'aixeco a poc de costat, a poc, que l'està respirant i està tombat, que no ens maregem. Ens posem drets, la cadira ja no la necessitem més. Ara treballarem drets. Vinga, peus separats als malucs, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, allargo braços, genolls desbloquejats, que no els tinguem aquí, sinó lleugerament flexionats. Vinga, inspiro. Trec l'aire. Recullo un sol pèlvic tancant la cremallera. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Mans davant dels ossos de la pelvis, colzes flexionats, espatlles a les butxaques. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Deixo amunt. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea, pes el cos endavant, pujo mans davant del pit. Em quedo aquí, Inspiro.
Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Recordeu estar amb el pes del cos endavant. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Pujo braços per sobre del cap. Pes del cos endavant, espatlles a les butxaques, creixo des del cap. Inspiro, posició d'inici, pes al darrere, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea, braços amunt, cul enrere. Inspiro, pujo. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea, cul enrere, baixo. Els genolls no s'ajunten, alineats amb el segon dit del peu. Inspiro amunt. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro amunt. Trec l'aire, molt bé, creixo des del cap, escàpules a les butxaques. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea. I vaig a buscar les meves cuixes. Colzes separats, talons de les mans que fan força per allargar el meu tronc. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Baixem a 4 grapes. Trec l'aire. Mans sota les espatlles. Si els canells ens fan mal, ens posem sobre els colzes. Si no ens fan mal, posem mans que es miren, dits que es miren cap a dins, colzes flexionats. I des d'aquí, inspiro. Corba lumbar neutra. Trec l'aire. Creixo des del cap, espatlles a les butxaques. Inspiro, puntetes dels cos en flex. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido
buido tot l'aire. Apnea, la lumbar no es corba, vale? Sempre es manté en neutre quan fem l'apnea. Inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, inspiro. Vale, descanseu mentre explico el següent exercici, vale? Següent exercici. Qui li fa mal als canells segueix aquí, vale? I estarem amb una cama estirada. Inspiro, trec l'aire i a l'apnea aixecarem la cama, vale? Farem 3 aquí i després l'altra. A qui no li faci mal als canells ens posarem en quadrupedi igual, vale? Estarem amb la cama estirada. Inspiro, trec l'aire, apnea, aixecarem, per exemple, cama dreta, braç esquerre, vale? Els que esteu aquí ho podeu fer, però és una mica més forçat que el braç us pot desequilibrar. Llavors, treballeu només amb la cama, vale? Doncs vinga, comencem. Cadascú que esculli la posició que vulgui fer. Començo. Corba lumbar neutra, creixo des del cap, espatlles a les butxaques. Inspiro. Trec l'aire. Va acollint sol pèlvic, tancant la cremallera. Inspiro. Trec l'aire. Vaig estirant la cama dreta, però la deixo al terra. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, pujo cama, estiro el braç, en el cas que no estigui sobre els meus colzes. Inspiro, baixo cama, baixo braç, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, pujo la cama, estiro el braç, inspiro, baixo, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, pujo cama, estiro el braç, inspiro, a 4 grapes, trec l'aire, topa costat esquerre, braç dret, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, estiro la cama, amunt, braç dret, inspiro, baixo braç, baixo cama, trec l'aire, inspiro, trec l'aire,
Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea, pujo cama, estiro braç. Inspiro, baixo. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea, estiro cama, estiro braç. Inspiro. Seiem sobre isquions, trec l'aire. Cames creuades, asseguts sobre isquions. Si necessiteu un coixí per poder estar amb l'esquena recta, us el poseu sota el culete, vale? Cames creuades, mans sobre els genolls, creixo des del cap, escàpules a les butxaques. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea, pujo braços davant del pit. Inspiro, ens quedem aquí amb els braços. Trec l'aire. Inspiro, espatlles lluny de les orelles i creixo des del cap. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea, braços per sobre del cap. Espatlles lluny de les orelles. Inspiro. Trec l'aire, baixo braços. Descanso. Molt bé, doncs fins aquí la classe d'avui d'ibupressius. Ens veiem un altre dia. Adeu!